A finals del mes d'agost de 1911, al Teatre Arnau de Barcelona s'hi feien unes obres de remodelació. Els diaris no paraven d'insertar dia sí i altre també grans anuncis fent-se ressò d'aquestes reformes. Arnau, próxima apertura, completamente reformado. Així comença una de les històries del Gordito. Aquella nit de dissabte, del 16 de setembre, al renovat Teatre Arnau, ple, que no hi cabia un nou, i debutà la perfecció del cuplet. La noia es feia dir Raquel Meller. Ay, Virgen del Consuelo, ven y ayúdame a salvar mi bien, porque sus penas son mis dolores. Ay, Virgencita, sálvale, que quiere su cariño ser el preso eterno de mis amores. No era gens habitual al voltant de 1920 que una dona fos una compositora de cuplets. Aleshores, la dona només podia ser un gerro decoratiu, un escarràs amb mainada incorporada o un objecte de desig. El fill del ladroguer, que ara és el meu promès, del barri és el primer, com ell no n'hi ha cap més, té el cos de fer patir, que fa venir marets, i quan em mira així, em don pessigollets. Càndida Pérez Martínez, una dona compositora dels anys 20. Jo sóc aquella noia que havíem bescantat, els joves que avui tenen el cap tot platejat. Jo sóc la Marieta que anava amb el soldat, de qui en cantaven cobles les dones del veïnat. La més mortificanta cançó que em varen fer va ser la que tothom sentia pel carrer. La cupletista té un doble objectiu. Per una banda, desempolsar partitures de cuplet català i, de l'altra, divulgar la figura d'una dona compositora, d'algunes de les cançons més famoses de la història del cuplet.